Són les jornades que organitza el Museu de València d'Etnologia, que van més enllà d'una simple coordinació, una formació, una posada en comú, un anàlisi de les problemàtiques que afronten els museus locals per a poder millorar el seu funcionament i potenciar-los, que és molt important. Les d'enguany un èxit. S'ha duplicat l'interès i l'assistència dels gestors culturals de la demarcació de València, 150 persones, ja dic que duplica l'assistència d'anys anteriors, i això demostra que s'està fent molt bona tasca en el Museu Valencià d'Etnologia, que n'hi ha molt d'interès per part dels ajuntaments i la demostració s'està. El fet de que tècnics, gestors culturals, directors de museus, polítics, alcaldes s'acosten a Potries per posar en comú les seues experiències d'iniciatives, de contenidors culturals i com això té un impacte en el territori ens interessa i molt, perquè a partir d'aquest moment nosaltres ací a Potries el que estem fent és precisament treballar tot el que és la difusió dels nostres productes turístics i com aquests productes poden provocar i deuen provocar també un retorn econòmic en la població. Quan parla de la població, fins i tot no estic parlant única i exclusivament del poble de Potries, estic parlant de la pròpia comarca de la Safor. Que el Museu Valencià d'Etnologia, com a institució de la Diputació de València, doncs cada vegada té més clar que la nostra tasca fonamental està en ajudar aquells ajuntaments que tenen museus etnològics locals i que no tenen recursos suficients. Estic ben content, tenim uns ponents de molt de nivell, anem a fer una reflexió sobre cultura, territori, i aquesta reflexió ens va ajudar a parlar de temes de desenvolupament local.